Jo, per la meva part, el que faria és, lògicament, agrair a tots els ponents la seva participació en aquesta taula rodona, no només la seva participació, sinó l'alt interès que han tingut les seves exposicions. El qui li quedi fe que no la perdi, diria això. Si algú en té, a veure si la pot recuperar. Jo crec que ara es deien unes paraules molt interessants d'aquesta actuació en xarxa. Crec que des del plantejament de Catalunya el que hem de fer és veure a dia d'avui què tenim a la mà i què no tenim a la mà. Per desgràcia, avui no tenim, per desgràcia a nivell personal, considero que no tenim totes les eines, tots els instruments, perquè no està a les nostres mans intervenir en la legislació processal configurant com a caràcter obligatori, jo crec que la sessió de mediació informativa sí, però no un intent de mediació. Hem de veure cap on caminem. Tenim antecedents al País Basc, per exemple, que en matèria de família sí que han configurat com a obligatòria la sessió informativa i no els ha estat discutit. És evident que el legislador, el que sigui competent, té un paper aquí, un paper important. Els ponents ens han explicat que el legislador, però moltes vegades perquè es passa frenada o perquè no hi arriba, tampoc fa la feina de la millor manera. En algun cas estàvem demanant incentius i ens han explicat que algun d'aquests incentius ha sigut fins i tot excessiu. A mi personalment m'ha agradat molt aquesta taula rodona, que s'ha parlat, jo diria, amb sinceritat, amb honestedat, potser fins i tot amb cruesa, però és el que toca. Cal saber quin terreny trepitgem. La mediació té acreditats molts bons èxits, però també és veritat que ens hem mogut amb dimensions encara excessivament modestes i que cal fer aquest gran pas. I per fer-lo ha sortit també estic molt content i expresso la meva satisfacció perquè ha sortit reiteradament una qüestió que és l'econòmica. Qui ha sortit l'informe de la Unió Europea, fa la metàfora de comparar la mediació amb una vella dorment, és molt bonica, ho té tot al seu favor, però està en estat comatós. Jo crec que més que un príncep encantador el que necessita és una munió de prínceps i de persones que la vagin sacsejant fins que això pugui començar. Però això jo crec que des de l'administració hem de reconèixer que exigeix esforços no únicament intel·lectuals o de motivació o de compartir això amb els ciutadans, sinó que exigeix també inversió. Inversió econòmica. Ens deia la senyora Gramunt que tenen, això ho estan fent amb recursos molt escassos. El centre de mediació porta molts anys fent molts esforços i cada vegada n'hi demanem més, però no hem aconseguit acompassar això amb el creixement de recursos. A l'administració de justícia no cal dir-ho. I els que coneguin una mica la mediació saben que moltes coses es fan per pura militància. No sé si en fer o sense fer, però per militància, per creure en aquest projecte de forma gratuïta. I jo diria que això al final està fent mal a la pròpia mediació perquè li treu aquest punt de serietat. Les coses s'han de pagar i a l'administració n'hem de ser conscients, i els que estigueu a fora de l'administració heu de reclamar, al meu parer, que en siguem conscients i que actuem amb conseqüència. Res més, moltes gràcies als ponents, moltes gràcies a tots els assistents, crec que ha sigut una sessió realment interessant i us convoquem ja a la propera que començarà aquesta tarda. Moltes gràcies.